d'avui, un acte com el d'avui, no podíem passar per allà, no? I una mica, doncs, ho he intentat fer el màxim respectuós possible, però, bueno, una mica això, no? I sobretot amb el crit aquest de potser podreu derogar la llei, però espero que no deroguem la memòria, i les associacions de memòria estan portant ara mateix, abans d'ahir, em sembla que el 10 d'abril, van portar a Brussel·les aquesta batalla contra la memòria històrica, diguem-ne, i una mica he intentat ser simpàtic posant còmics del que ha anat sortint aquests últims dies, doncs una mica, però penseu que estem en un moment molt crític perquè, de fet, estem en ple quart pla de fosses a Mallorca, no sabem què passarà, estem amb una excavació nova a Castelló, en el cementiri de Castelló, que ja en parlarem un altre dia, en el qual estem buscant s'ha de buscar 240 víctimes en el cementiri de Castelló, que és exactament el mateix exemple pràcticament que Paterna, i tot això està passant en un moment en què Vox i PP estan derogant totes aquestes lleis per dir, bàsicament, per dir que la guerra, el cop d'estat no va ser un cop d'estat, sinó que va ser una cruzada de liberació, això són paraules textuals, que les lleis de memòria són sectàries, que s'ha de fer lleis de concòrdia, concòrdia també deu ser sectari, no? Diguem-ne, la concòrdia només per uns. Per tant, estem en un moment bastant pal·liagut. Tot i així, a mi aquest l'he trobat avui, però penso que és el que també hem d'intentar lograr, que malauradament abans en parlàvem amb l'Imma, m'hagués agradat que avui aquí hi hagués hagut més jovent, no perquè vosaltres sigueu mal públic de certa edat, però sí que és una cosa, perquè la quarta veritat, justícia i reparació, i sobretot ha d'arribar a poder establir les bases de la no repetició de tot això. I la no repetició de tot això està en el futur dels nens i en els joves. I m'agradaria, doncs, això, que quan les persones grans oblidem, els joves continuen lluitant. I ara sí, per acabar ja del tot, acabem amb aquesta gran frase que se li atribueix a l'Aurora Picornell, precisament, i és: podeu matar homes, dones, nins, però les idees, amb quines bales matareu les idees? Diuen que això va ser una de les últimes coses que va dir l'Aurora Picornell, i el gran símbol és que aquesta és la ploma estilogràfica que vam trobar de l'Aurora Picornell en la seva tomba i lligat a les seves restes, una vegada restaurat, una vegada retornat a la seva família, i la família el que va fer va ser donar-ho al govern balear perquè quedés exposat al públic i perquè es pogués fer una mica aquesta difusió. I és a dir, m'agrada molt acabar una mica amb la idea aquesta, de dir: podeu matar tot, però les idees no ens les podeu matar, i això sempre amb una estilogràfica a la mà. Res més, moltes gràcies i... No sé si m'he fet molt llarg i pesat, però eren moltes coses, però bueno. Sí, a part que també la satisfacció de la feina que fas sempre ho expliques, que tota la satisfacció d'aquesta feina que estàs fent, perquè ja no és només saber la veritat, sinó acompanyar les famílies que no han pogut acabar d'oblidar allò que va passar. Malgrat que la repressió ens ha fet callar molt a les famílies, però Sí, això, per exemple, a nosaltres ens ha afectat molt
a les Balears i sobretot a Mallorca realment hi havia un pacte de silenci molt important que es comença a trencar ara, es comença a trencar aquests últims anys i a partir, penseu que l'obertura aquesta de Son Coletes va suposar un abans i un després a Mallorca, o sigui, al cementiri de Son Coletes hi havia hagut gent d'una certa edat que no havia trepitjat, o sigui, malgrat els seus familiars estaven enterrats cristianament, perquè és el cementiri municipal de Manacor, no havia volgut trepitjar mai Son Coletes per al record. De fet, hi ha Guillem de Fac, no sé si algú ho té present, té la cançó de Son Coletes, que és fet en una època franquista, però es remunta a la Germania, ell parla de les Germanies però ho agafa com a eufemisme i parla de la cançó de Son Coletes i diu manacorins assassinant a manacorins, no? I ell parla, ho agafa com a exemple d'època medieval, però està parlant de la guerra, del moment de la guerra, i està parlant que com Son Coletes és un pacte de silenci i ara l'obertura de fosses el que pretén ser és un trencament de tot aquest silenci. De fet, un dels grans, penso, i això és una opinió personal meva, però un dels grans triomfs del franquisme i del postfranquisme és precisament el pacte de silenci. I la por i el silenci aquest que ens han fet tenir des de sempre, no? Com si diguéssim, millor no remoure el passat, millor no tornar a obrir, millor no tocar, fins a arribar al punt que s'ho han cregut tant que aquest és el discurs que està fent Vox actualment i torna a ser extrema dreta. Sentint-ho molt, ja ho sé que em repeteixo, però és que penso que estem en un moment molt perillós de retrocés de tots aquests drets. Sortosament aquí encara no ho hem viscut gaire, però és una alerta que hem de tenir. Un moment de retrocés en aquest sentit i en molts altres sentits. És a dir, un periodista no pot expressar lliurement el que pensa i ha d'exiliar-se. Un altre professional farà el mateix. És a dir, que és un moment molt, molt complicat. Sí. I penso que el deure que tenim, i molts d'aquí que sou arqueòlegs, historiadors, etc., penso que un dels deures que tenim precisament és aquest coneixement de la veritat per no repetir els mateixos fets. És que estem continuant, semblem tontos la humanitat, no? No hem fet l'exercici de perdonar-nos a nosaltres mateixos, tant per la part d'aquells que van fer actes violents com pels que van ser víctimes. I això, aquestes actituds que ha tingut el govern, que no ha volgut avançar amb la norma, ha trigat, i passa un temps, qui podia passen amb ell, i ara surten aquests altres celebrats que van dient el que van dient. S'està demostrant que les ferides no es curen per res. No ens donem aquesta oportunitat de dir, bueno, nois, ha passat el que ha passat, acceptem, tirem endavant. Això no... costa molt de madurar. Però i una part important, penso també, és anar donant a conèixer tota la feina que s'està fent, i per exemple aquí a Catalunya s'està fent molt bona feina, això, i sobretot tot passa per com més integral sigui tot, jo penso que és cap on hem d'anar, des de convertir bases, el que us deia, des de convertir bases de dades d'ADN fins a convertir tota la metodologia i tot el que estem aprenent entre tots d'excavacions i d'això, poder-ho convertir i crear grans coses, perquè serà l'única manera d'anar avançant. Res més perquè es fa molt tard. Agrair-vos a tots la vostra presència i agrair al company Cesc Busquets la seva intervenció, que en certs moments ens ha emocionat i ens ha colpit. Moltes gràcies.